El grup que dirigeixo és un equip multidisciplinar de grans professionals que ens centrem en l'estudi dels trastorns bipolars i depressius. Això també s'anomenen trastorns afectius en psiquiatria i són malalties que sobretot es manifesten per alteracions en l'estat d'ànim i que poden ser greus i afectar molt a la vida de les persones. El nostre grup es centra sobretot en investigar les causes d'aquestes malalties i els possibles tractaments. I hem fet contribucions que considero molt rellevants, ja que estan incloses en la majoria de guies clíniques internacionals. Per exemple, una de les coses en les que hem treballat molt és en la genètica, perquè aquestes són malalties que tenen una alta heredabilitat. Hem treballat molt en genètica, investigant les causes de les malalties, i també en epigenètica, que és la forma en què l'ambient o els canvis vitals es manifesten sobre l'activació o desactivació dels gens. A més, també hem treballat molt en parts més clíniques de la recerca i en aspectes que es consideren biomarcadors, és a dir, substàncies que detectem en el cervell o a la sang que poden ser manifestacions, a vegades precoces, de l'aparició de la malaltia. Canvis en neurotrofines i en altres substàncies cerebrals. També hem treballat molt amb neuroimatge. Vol dir que apliquem tècniques com ressonància magnètica estructural o funcional, veure com es manifesta en el cervell d'aquestes persones les alteracions, siguin bioquímiques o siguin alteracions estructurals com pèrdua de substància gris, alteracions de la substància blanca del cervell, etc. I a més, treballem també molt amb aspectes que tenen a veure amb el tractament. I en aquest sentit, el nostre grup ha contribuït decisivament tant en l'aprovació de nous fàrmacs per tractar aquestes malalties com en tècniques psicoterapèutiques que inclouen la rehabilitació cognitiva i funcional, la psicoeducació i la recuperació funcional d'aquests pacients.